Bon dia a tothom i benvinguts a la píndola número 3 d'aquesta ruta dels 5 dies per transitar amb èxit cap al teletreball. Jo sóc Jordi Llopart, director de l'àrea de Digital Skills de GSM i Training Site. I bé, com ja sabeu, aquesta és una formació, una ruta dels 5 dies, 5 càpsules formatives orientades a poder treballar des de casa amb èxit, tant fomentant, doncs, en aquest cas, doncs, els hàbits saludables, més emocionals, que vam treballar la primera càpsula i que continuarem a l'última sessió, i combinat amb la part més tecnològica. Ahir, recordeu, doncs, amb la Maite vam estar treballant una eina molt potent, que és Microsoft Teams, que teniu tots disponible per poder, doncs, generar conversa, poder treballar de forma molt més àgil en tot el que són xats, converses en línia. Avui us volia presentar la sessió que l'enfocarem més cap al treball col·laboratiu, el que seria l'edició avançada de documents Office i com treballar o com coeditar documents en línia, de forma molt més àgil. Aquesta sessió ja veureu que serà una sessió guiada, molt instruccional també, en la que anirem treballant a partir de Teams, a partir de documents Office, amb diferents aplicacions que ara us comentarem, perquè us sigui molt més fàcil, doncs, aquesta tasca. Sí? Doncs bé, per anar directes a la sessió, ja que són sessions molt curtes, molt intensives, sobretot també donar-vos les gràcies a tots per la vostra assistència. Vull dir, estem a tope, tenim un aforament de 100 persones i estem al 100% de capacitat. Com ja sabeu, aquestes sessions queden gravades, bueno, les publicarem a YouTube perquè si algú es perd alguna part o no pot assistir-hi, doncs les tingueu disponibles. I també tota la documentació d'aquestes sessions també us serà facilitada en aquests campus que s'us han creat. Bé, sense perdre més temps, volia donar pas, doncs, a la ponent d'avui, que és la Maite Aldomà, que la tenim per aquí. Molt Hola, bon bon dia, dia a tothom. Maite. Bon dia. I us volia també presentar, que alguns ja el coneixeu, a Patricio Fernández, que serà la persona que estarà donant suport amb tot el que és els dubtes i preguntes, el chat que teniu tots disponible. Molt bon dia, Patricio. Bon dia, Jordi, bon dia, Maite, bon dia a tothom, CECFE. Bon dia. Perfecte, doncs, bueno, i sense perdre més temps, només també donar les gràcies, en aquest cas, al Centre d'Estudis Jurídics, per la possibilitat d'organitzar aquestes sessions i permetre'ns, doncs, participar-hi. Molt bé, Maite, doncs, sense perdre més temps, et dono pas, endavant, i que vagi molt bé la sessió d'avui. Fantàstic, molt bé, gràcies Jordi a tots. Comparteixo jo ara i em poso la meva pantalla. Som-hi. Avui, una mica, ara sí, eh? Perfecte. Entrem, com vam dir ahir igualment, la idea és entrar en el nostre portal, és a dir, en el núvol corporatiu. La manera d'entrar, tot i que ahir també molta gent ho demanava, he anat veient pels comentaris que molts de vosaltres també ja ho heu provat, algú potser no té encara l'usuari, però en principi doncs, tot això està en vies de solucionar-se. La idea, recordeu, entrem des del navegador a portal.office.com, correcte? Us demanarà les credencials o no, depenent de si esteu treballant amb el vostre portàtil o el vostre PC habitual, d'acord? I que ja hi hàgiu iniciat sessió altres vegades. A partir d'aquí, recordeu, entràvem en aquest entorn, entrem en aquest entorn en el qual doncs, tenim les diferents eines. Ahir ens vàrem concentrar en el que era l'eina o l'aplicació de Teams. Avui hi tornarem cap a la part del final i tornarem una mica per veure, com que avui el principalment és més el que seria la gestió i la coedició dels arxius, ja que ahir vàrem estar treballant amb un equip de persones, doncs d'alguna manera aquests arxius que vàrem compartir amb el nostre equip, doncs on estan? Val? Per tant, avui també entraríem una mica en aquesta vessant. Aleshores, el punt fort avui seria la part de OneDrive i d'alguna manera fixeu-vos que també treballarem amb el que seria l'aplicació de Word, Excel i PowerPoint, una mica com a aplicacions o com a eines que veieu que tenim amb el que seria el nostre entorn. Val?
Entrem a OneDrive, una mica per a aquelles persones que encara no han pogut fer formacions o que us ve una mica de nou, no? El OneDrive, de fet, què és? És el repositori personal de cadascú de nosaltres. Tenim un terabyte d'espai on cadascú de nosaltres, doncs, d'alguna manera, pot anar posant tota aquella informació amb la qual, doncs, treballar. Quins avantatges té el fet de poder treballar des del núvol i concretament des del OneDrive? Doncs el fet de que no he d'anar amb pendrive, de que la informació sempre la tinc al mateix lloc, que puc accedir-hi des de qualsevol dispositiu i des de qualsevol espai, de qualsevol lloc. Per tant, és una manera d'accedir-hi molt ràpida i molt fàcil. A més de que podem compartir, a més de que podem, doncs, moure, copiar, fer totes les aplicacions, totes les opcions que habitualment fem amb els arxius de qualsevol carpeta que teníem a la intranet mateix, d'acord? Bé, dit això, en aquest espai, aquí estem ja el que és a OneDrive, fixeu-vos que a mà esquerra, doncs, hi tindríem les opcions de menú. De moment no parlo de les biblioteques compartides perquè, com deia, serà més després a la part més cap al final, que serà la que parlarem. I d'entrada, una miqueta, què és el que hi veiem? Doncs hi veiem el que serien cadascú de vosaltres i trobarà la vostra informació. A nivell de lo que seria, doncs, les carpetes, els arxius, documents que hi puguem tenir. Podem organitzar de manera ràpida, us faig una mica de pinzellada. Doncs, per exemple, vull ordenar, doncs, per nom, alfabèticament de la A a la Z o de la Z a la A. Doncs vinga, fàcil. El sistema el que em fa és m'organitza, val? Doncs alfabèticament el que seria per nom. Puc per modificació, val? Una miqueta depenent del criteri. A més, què podria fer? Doncs, per exemple, per tipus. Si us hi fixeu, ara m'ha ordenat alfabèticament, però jo vull veure, doncs, per tipus. O bé vull filtrar dins del que seria aquesta, la icona superior, el nom del camp, puc filtrar, per exemple, a part de que pugui ordenar, doncs podria filtrar i de dir, a veure, doncs jo el que vull és només visualitzar aquells arxius que siguin DOC, fantàstic, o els DOC i a més els PDFs, doncs molt bé, aplico. I fixeu-vos que ara em fa una criba, em filtra tot el que és la informació que jo tinc amb només els PDFs i el que seria els Words. Fixeu-vos que ell, què és el que em fa? Sempre a la barra de navegació no és tant anar cap endarrere des del propi navegador, sinó aquesta barra horitzontal que tinc de navegació. Llavors m'està dient que m'ha filtrat per Docs i per PDFs. Val? En el moment en què vull treure el que és el filtre, clico Arxius i torno a estar al meu estat natural. Bé, una miqueta això perquè ens anem familiaritzant amb com anar filtrant, a com anar cribant la informació segons m'interessa. A més, aquesta part superior, cap aquí a la part superior dreta, hi tindria, doncs, per exemple, la forma de veure. D'entrada tinc tres tipus de vistes, però per diferenciar-les més, la llista és la que tenim ara i la de mosaic seria la de tipus quadrats, és a dir, més a format de mosaic. Què és el que em dona aquest tipus de vista? Doncs em diu a cada carpeta el nombre d'arxius que hi tinc, correcte, i a més, doncs, si la carpeta és compartida o no. Quan jo hi vegi aquesta icona en el vèrtex inferior dret de cada carpeta, vol dir, doncs, que aquella carpeta està compartida. I a la part inferior, doncs, hi veuria els arxius, correcte? Bé. Tornaré una mica a la vista llista perquè sigui, doncs, potser més fàcil de seguir per part de tothom. A partir d'aquí, què és el que puc fer? Anem a veure de manera fàcil. Doncs jo el que puc és, des de nou, a la part superior, crear una carpeta. Val? Anem a començar per crear una carpeta i aquí hi crearem, doncs, la carpeta, per exemple, a píndola 3, val? Que seria una mica la d'avui. Fantàstic, em genera el que és la carpeta i a partir d'aquí serà on ara hi treballarem. Què més podem fer? Fixeu-vos, tinc la carpeta buida, m'està dient que estic en els arxius, als meus arxius en el menú de lateral esquerre i d'aquí tinc el que seria la carpeta que jo acabo de crear. Què hi puc crear? D'entrada puc afegir. Per exemple, des de la part superior hi ha dues maneres d'afegir. Podríem afegir arxius o bé des de la part superior que puc afegir arxius o carpetes. En aquest cas, doncs, anem a suposar, vull afegir arxius i de la meva carpeta, doncs, vull afegir aquest. El trio, en puc triar més d'un, òbviament, val? Vull dir, amb la tecla control, que és el que faig, en selecciono més d'un i els obro. I aleshores, a partir d'aquí, doncs, m'està dient carregant aquests dos elements, correcte? Aquesta seria una manera de pujar. Una altra manera també fàcil, ràpida i senzilleta és des del que seria l'explorador, he anat a obrir el que és l'explorador de fitxers i des d'aquí, doncs, vaig agafar els altres arxius que m'interessa pujar, per exemple. Aleshores, aquests els arrossego. Fixeu-vos que a l'arrossegar ell ja em genera un espai,
Correcte? Aleshores, en el moment en què deixo anar, també si tot va bé, potser tardarà una miqueta més, però me'ls pujarà. Val? Ara a veure si amb el tema aquest de... Bé, actualitzo una mica per anar més a preu fet i que em funcioni. Sí, potser amb la... massa ràpida. Bé, no passa res. A vegades un tema d'actualització ja pujarà, val? Però la idea seria una miqueta doncs, que veieu que puc, a la manera que tinc de carregar els arxius. Sí? Què més? Dins del que seria la meva carpeta, des d'aquí estant, puc crear-ne de nous. A part de que jo pugui pujar, també en puc crear de nous. Des d'aquí, doncs vinga, què puc crear? Doncs un document de Word, un llibre d'Excel, val? Un de PowerPoint, un bloc de notes, el que sigui. I a més, a part de crear-ne un, puc crear vincles. Per exemple, anem a suposar doncs, que diguem, escolta, a mi m'interessa, doncs he trobat una pàgina web i estic fent una carpeta on tinc aquells enllaços que són més d'interès o que per mi doncs, vull tenir dreceres a aquelles pàgines web doncs, que em poden ser interessants. Doncs molt bé, fixeu-vos, he generat pestanya nova i des d'aquí, per exemple, me'n vaig a la pàgina web del CEUGE, d'acord? Des d'aquí estan. Anem a suposar que jo vull emmagatzemar aquesta URL. Què és el que faré? A la part superior, botó dret, li diré copia i canvio de pestanya, eh? Torno altra vegada al que seria el núvol i des d'aquí què li diré? Des de nou i me'n vaig a vincle o a vincle. Aleshores, em demanarà, molt bé, quin és el vincle a la teva pàgina web o arxiu, perquè puc generar també un vincle a un altre arxiu. Doncs aquí li posarem el enganxa, i per tant ja tindré el que és la URL. I aleshores li puc canviar el nom o no, li puc posar doncs, la pàgina web del CFG. En aquest cas doncs, li diré crear i fixeu-vos que automàticament o de manera relativament senzilla em afegirà el que és l'enllaç. Val? Aquí el tenim, correcte? De tal manera que jo, si tanco la pestanya superior que he obert, en una que faci clic, automàticament m'hi porta. Això és un enllaç doncs, a pàgina web, però que repeteixo, es pot fer un enllaç doncs, a un altre arxiu. Val? Per tant, és una manera ràpida de poder crear també el que serien enllaços. Des d'aquí vaig a pujar també un altre per no crear... Val? Obriré un altre Excel. Repeteixo, es poden crear des de zero o bé doncs, a pujar-los d'allà on els tinguem. Val? Molt bé, a partir d'aquí, què més podem fer? Hi ha una altra opció molt interessant abans de començar a veure tota la part de la compartició, és me'n vaig a arxius, és a dir, estic aquí, vaig un nivell, pujo un nivell anterior, correcte, i en aquesta carpeta tinc l'altra opció que seria la de poder sol·licitar que algú altre em pengi arxius. És a dir, si jo marco la meva carpeta, d'acord, jo puc dir vull sol·licitar a altres persones que em pugin documentació, que em pugin arxius, fitxers a la meva carpeta directament. Aquests arxius estaran, els seus arxius, diguem-ne, que quedaran totalment desvinculats dels meus. És com si algú m'enviés els arxius per correu electrònic o a través del Teams i que aleshores jo des d'aquí, doncs, el que fes des del correu a emmagatzemar-lo a la meva carpeta. Exactament igual. Aleshores, jo en aquest cas, com funciona això? Sol·licitar arxivos. Quins arxius li estic sol·licitant? Doncs aquí li demanaré, doncs, per exemple, documentació del projecte XXX, per exemple, correcte? Aleshores, des d'aquí li diré següent i aquí ara em genera el que és aquest vincle. Aleshores, ho puc enviar per correu electrònic. Si jo aquí li demano, doncs, per exemple, doncs, li podria dir, doncs, vinga, amb el pad, val? Doncs amb el pad li vull enviar i també li podríem posar un missatge, d'acord? Podria personalitzar-ho. Aleshores, des d'aquí li enviaré i el pad que rebrà? El pad el que rebrà és un correu electrònic on se li dirà «Ei, la Maite Aloma t'està demanant que li pugis en aquest enllaç la documentació relativa amb aquest projecte». I aleshores, quan ell ho hagi fet, és a dir, quan el destinatari m'hagi pujat els arxius, és a dir, els hagi enviat, més que enviar és pujat a la carpeta, el sistema també m'avisa a mi i aleshores m'envia un correu com dient «Ei, el Patricio t'ha penjat arxius a la teva carpeta compartida». I des del propi correu podré fer clic en l'enllaç que em dona i em portarà directament a la meva carpeta. Correcte? Per tant, també és una opció interessant a tenir en compte, val? És a dir, que jo pugui sol·licitar la informació directament a la carpeta i jo ja me la trobaré en aquest espai. Perfecte.
Què més? A partir d'aquí, doncs podríem des de... Fixeu-vos, això hi ha una miqueta tota la gestió, eh? Puc anar a una altra carpeta, des d'aquesta carpeta doncs podria venir directament i de dir, doncs a veure, doncs jo vull fer una còpia d'un arxiu que tinc en una carpeta, doncs a la que acabem de crear ara. Doncs jo des d'aquí, fixeu-vos, al passar per sobre, sempre a mà dreta i tinc aquesta icona dels tres puntets. Vindré aquí i què li puc dir? Doncs puc des de moure a, copiar a, canviar de nom, val? Puc fer totes les gestions habituals que amb un mateix arxiu. Aleshores, jo des d'aquí li puc dir copiar en per fer-ne un cas. Eh? Fixeu-vos, puc copiar en, ja veurem després el tema dels equips, però puc copiar en el meu OneDrive. Ara em demanarà, fantàstic. Doncs a on? Doncs a la carpeta del CFG Píndola 3, que és allà on li acabem de crear ara, i jo des d'aquí ja li diré copiar. Molt bé, em diu que s'ha copiat. Maite, perdona. Digue'm. Perdoneu que talli. He rebut la sol·licitud de la documentació que em demanaves i t'he reenviat el correu per tal si ho pots mostrar perquè algú demana com seria el correu que rebria jo quan em demanes la documentació. Llavors te l'he reenviat per tal que ho puguis tu mostrar per pantalla. Molt bé, me l'has enviat al Outlook, Pat? Sí. Perfecte, un segundet, doncs. Des d'aquí, un momentet, des d'aquí estan, un segon, que si me l'has enviat com a pat, sí. Un segundet, que et tindré aquí, fantàstic, aquest seria, oi? Aquest. Aquest d'aquí, molt bé, doncs aquest és el missatge. Ja està, tot teu. Perfecte, torno a gràcies. Gràcies, Pat. Fantàstic. Doncs veieu? Aleshores et diu, Maite el Doma t'ha enviat, aquest és el, repeteixo el que ha dit el Pat, eh? Ell m'ha reenviat a mi el missatge que ell ha rebut. Maite el Doma t'ha enviat una sol·licitud per a documentació Projecte X. Aleshores, ell què ha de fer? Ha de fer clic a carrega fitxers i quan carregui els fitxers jo rebré un altre correu dient, ei, el Pat ja t'ha penjat els fitxers. Val? Per tant, és així de fàcil, no hi ha més. Val? És molt directa aquesta acció. Tanco, eh? Molt bé, el deixo de moment obert per si al Pat doncs, també s'hi puja algun arxiu. Fantàstic. Aleshores, això que dèiem de la carpeta del CFG Píndola 3, fixeu-vos que acabem de moure. Val? Per tant, doncs, des d'aquí, el que he fet jo és aquest arxiu era el que jo havia copiat de l'altra carpeta que jo tenia en la meu OneDrive i l'he copiat aquí dins. Val? Bé, doncs una miqueta perquè aneu veient. Què més? Puc eliminar arxius per equivocació o perquè m'interessa? No ho sé. Però la idea és que jo des d'aquí podria dir, doncs escolta'm, aquest el vull eliminar. Doncs des dels tres punts sempre puc fer la gestió d'eliminar. On van a parar aquests arxius? Val? Jo des d'aquí confirmo l'eliminació i on van a parar? Tinc una segona vida per entendre'ns en aquest cas. Me'n vaig a la paperera de reciclatge. Aquí al menú esquerre tinc la paperera de reciclatge. Aleshores, aquí em anirà posant els diferents arxius que jo he eliminat. Tinc fins a 93 dies, si no m'equivoco i si no s'ha canviat res, doncs en principi ja els arxius esborrats tenen un històric diguem-ne, de 93 dies per quedar-se a la paperera. Aleshores, jo des d'aquí, doncs, en el moment que jo el selecciono, li puc dir, ei, restaura-me'l a la part superior, veieu? O bé me l'elimines definitivament per anar fent neteja del que seria la paperera. Si jo li dic restaura, doncs fantàstic, me'l traurà d'aquí i a la que torno als meus arxius, automàticament, fixeu-vos que tornaré a la meva carpeta i des d'aquí doncs ja hi tornarà a estar, ja el torno a tenir, correcte? Bé, una miqueta perquè anem veient això. Què més? Anem a veure una mica ara la part de compartir. Val? És interessant veure com compartir. Puc compartir tant carpetes com arxius. Sí? Compartir amb la finalitat què? Doncs poder treballar plegats, o bé per coeditar alhora, o bé perquè cadascú doncs, tingui un rol definit en aquell arxiu i que cadascú pugui anar fent la seva tasca. Val? Aleshores, com comparteixo? Puc compartir-ho de diverses maneres. Una d'elles és des de fora. Fixeu-vos que a la dreta on teníem aquests tres puntets, a l'esquerra la manera ràpida seria des d'aquí, la fletxeta aquesta, la icona. Aleshores, fixeu-vos, a la part superior em diu qualsevol persona o qualsevol persona que tingui el vincle pot editar. Si faig clic en aquesta part, tinc quatre maneres de compartir,
D'acord? És a dir, això el que em dona són quatre accessos o enllaços, em genera quatre enllaços diferents per poder compartir. Val? En principi, si vull compartir amb usuaris de la meva pròpia organització, doncs agafaré el segon, correcte? Si vull, doncs, per exemple, persones externes que també tinguin accés a el que seria la meva documentació, a la meva carpeta o al meu arxiu, doncs podria dir persones determinades. Val? Bé, i una miqueta, fixeu-vos que si vaig canviant, doncs a la part inferior això també em va canviant. Val? Què implica? Doncs, per exemple, si jo dic vull compartir aquest arxiu, el vull compartir doncs, amb el PAD. Val? Aleshores, des d'aquí, a la part inferior, què és el que vull fer? Li vull donar l'edició o només vull que sigui observador, per exemple? Doncs no, no, vull que pugui editar. A més, si només vull que sigui observador, puc bloquejar-li la descàrrega, és a dir, que ell no es pugui descarregar l'arxiu. Val? Per tant, això també són opcions a la part inferior que val la pena mirar-ho. Molt bé, a partir d'aquí li diré aplicar i aleshores em demanarà, genial, ho vols compartir? Amb qui? Doncs aquí li posarem amb el Patricio, val? I compartiré amb ell. Aquí tinc diverses maneres de compartir, val? O bé enviar directament i se li envia el correu i ell el rebrà, o bé copio el vincle i després jo li enviaré, val? O bé directament des de l'Outlook, com vulguem. Jo en aquest cas li enviaré i ell rebrà també un correu. Val? I ara això ho farem doncs, una miqueta per poder treballar de manera col·laborativa i que puguem treballar plegats tots dos. Molt bé, a partir d'aquí, doncs jo puc entrar, entrarem a la que... perdoneu que no us he ensenyat això, actualitzo, un segon, perquè veieu que en el moment en què he compartit, si actualitzo, fixeu-vos a mà dreta. Val? Què m'està dient? Aquí ja m'està dient que aquest arxiu el tinc compartit, correcte? I la resta són privats, són meus. Val? Per tant, d'alguna manera, això ja m'ho està indicant. Comentar també, abans d'entrar amb el que seria l'Excel per començar a coeditar, que en el moment en què jo comparteixo aquests arxius o carpetes, on van a parar? És a dir, jo com a propietària de l'arxiu els tindré a mis arxivos, però la persona amb qui he compartit o persones haurà d'anar a Compartido, és a dir, a l'espai compartit del menú lateral esquerre, i d'aquí fixeu-vos que mostra Compartido contigo, d'acord? Aleshores, ell el trobarà en aquest llistat, val? I aleshores, aquí em va dient, trobarem, doncs, per exemple, jo en el meu cas, no? Doncs m'estan dient doncs, determinades carpetes, qui me les ha compartit, d'acord? I la darrera activitat que hi ha hagut, sí? Ho veieu? Per tant, en aquests, cadascun d'aquests, qui ha anat compartint i la darrera activitat. Val? Si a més jo volgués veure d'entrada, tot i que ho vegi des dels meus arxius, vull veure amb qui he compartit jo, sempre tinc la pestanya superior, compartits per mi. Aleshores, jo exactament des d'aquí doncs, podria anar traient i anar visualitzant els permisos de cadascun dels arxius. Val? Una miqueta és per què? Perquè ho sapigueu. Molt bé, jo torno als meus arxius i des d'aquí, com deia, doncs estem en la carpeta que toca. Com que ja l'havia obert, vinc a lo que és a l'Excel i si el Pat s'hi pot posar, val? Que estava donant també una miqueta de temps perquè ell pogués entrar, doncs ara és l'espai en el qual doncs, estem treballant de manera col·laborativa. Fixeu-vos que aquí doncs, bueno, hi ha diferents pestanyes, jo puc posar doncs, jo què sé, diferents conceptes i aleshores aquí m'invento, eh? Val? Jo ja estic fent modificacions. Si sobre aquest arxiu jo vull coeditar, cotreballar, és a dir, a treballar en línia amb altres persones, en aquest cas, en quan el Pat pugui, podrà entrar i si volgués compartir-ho des d'aquí estant o bé afegir també altres persones per poder coeditar en aquest document ara mateix, podria compartir. D'acord? I des d'aquí, fixeu-vos que em sortirà altra vegada la mateixa finestra d'abans. És a dir, des d'aquí doncs, podré indicar, doncs, a veure, vull compartir ara doncs, i que vull també que s'hi afegeixi, per exemple, per dir quelcom, doncs, la Mariana. Val? Aleshores, fixeu-vos que des d'aquí jo li envio i automàticament doncs, ella també rebrà el seu correu i des d'allà també podré entrar. La manera que tenen ells, recordo, és la d'entrar des de Compartido. Des de Compartido trobaran el fitxer amb el qual acabo de compartir i podran accedir-hi. Val? Bé, Pat, no pots entrar, no pots... Tenim algun problema, Pat? Vale, perfecte, ja el tenim, fantàstic, el tenim aquí, correcte? Aleshores, fixeu-vos que ara el Pat doncs, també hi és. Com ho sé? Perquè el tinc en aquesta part superior, correcte? I m'està dient, està editant, està editant. Aleshores, d'aquí, ell està a la, fi, en la D3 del full total, fantàstic, val? Aleshores, ara m'ha canviat, eh? Però si no, ell estava aquí, m'estava dient que estava en el full D3 i en el...
Val? Aleshores, fixeu-vos, i des d'aquí doncs, jo estic modificant, sí? I estem treballant tots dos. Aleshores, què més podem fer des d'aquí? Fixeu-vos, podríem d'alguna manera comentar. Podríem comentar, per què? Perquè és una opció també que quan es treballa en línia, doncs podem anar comentant el que serien cadascú. És evident i és obvi doncs, que en principi quan tenim accés diverses persones a un mateix arxiu, el més ideal o el més idoni és que cadascú tingui un rol o que tingui una tasca a fer per una mica doncs, no trepitjar-nos, val? Aleshores, això també és altament interessant. Fixeu-vos, doncs, el Pat també està treballant des d'aquí. Aleshores, jo podria dir, doncs, anem a suposar doncs, aquesta quantitat i li puc posar des de comentaris de dir, ei, nou, i d'aquí compte, cal validar les dades. Val? Fixeu-vos que en aquest cas, doncs jo li estic afegint el que seria un comentari, amplio una miqueta per tal que es vegi, veieu? Llavors aquí es veu un comentari. I fins i tot podria mencionar, val? Si ens en recordem una mica el que vàrem fer ahir a Teams també, que podríem mencionar doncs, per encarregar o bé per assignar una tasca amb algú, no? Concretament. Llavors jo en aquest cas li puc dir, ei, al Pat, val? Doncs cal que revisis els gràfics, per dir quelcom, eh? Doncs fixeu-vos que jo el que estic fent doncs, és iniciant conversa i ell també doncs, em pot anar responent a mi. Val? Per tant, és una manera fàcil, àgil de poder doncs, anar treballant. D'acord? Sí? Anem bé, eh? Per tant, tot això queda dins del que seria l'espai i des d'aquí doncs, una miqueta doncs, podríem les diferents accions. A partir d'aquí puc anar editant, puc anar treballant amb tot el que seria l'àrea de treball i amb cadascun d'ells i podríem anar parlant tots dos, val? O tots tres, o les persones que hi siguem. Molt bé, què més podem fer? A partir d'aquí, fixeu-vos, l'arxiu ja tenia nom, òbviament. Una de les característiques que no he dit, però quan treballem online, la primera vegada, o quan genero el que és l'arxiu, només cal accedir i canviar el nom, val? En el moment que jo li assigno el nom, ja després me n'oblido d'anar desant. Per què? Perquè és el propi sistema qui va emmagatzemant la informació, sense jo haver de dir, sense haver de fer un desa, val? La següent pregunta que es genera moltes vegades quan estem coeditant, co-col·laborant o co-treballant en un mateix arxiu diverses persones, això també trenca barreres pel que fa a desar arxius amb la versió 1, la versió 2, la versió 3, la versió 4. On va tot això? Val? Jo des d'aquí, fixeu-vos, vaig a tancar ja l'arxiu, aquest el tanco, i torno a ampliar una miqueta perquè es vegi potser millor, me'n vaig als meus arxius, val? I des d'aquí vaig accedir a la carpeta. Per què? Perquè el que vull veure és l'historial de versions que desa la pròpia aplicació. És a dir, des d'aquí, fixeu-vos, me'n vaig als tres puntets del propi arxiu, el que estàvem treballant, i tinc a la part inferior historial de versions. Val? Fixeu-vos, accedeixo aquí i què m'està dient? Doncs qui l'ha estat modificant, val? I els darrers canvis que s'hi han anat fent. Val? Jo des d'aquí, per exemple, si diem, doncs escolta, m'interessa la versió 2, fixeu-vos que a cada canvi, doncs ell el que em va fent el sistema em va generant una versió. Si jo digués, doncs vull, aquesta és la que vull restaurar com a última, perquè m'he equivocat, perquè els darrers canvis no els vull desar. Doncs jo des d'aquí li diria restaurar. En aquest cas, fixeu-vos, el Pat el deu tenir obert encara, val? Sí? Pat, si ens tanca, si us plau, i jo actualitzo. Correcte? Quan puguis, eh? I Bé, torno a entrar. I ja el tenim tancat. perfecte, gràcies. Ja m'ha estranyat no veure't, les modificacions que tu havies fet, però... Molt bé. Aleshores, he actualitzat i torno a accedir altra vegada als tres puntets i des d'aquí a historial de versions. Val? Sí? No sé si em deixarà, no veig els teus canvis, Pat. Restaurar... Pat, no ho veig. Hi ha canvis, el que passa que tu ets l'última que ho ha canviat, però jo he fet canvis, hem fet canvis a la vegada, llavors queden Val, els teus. fantàstic. Val. Doncs, molt bé, el que em queda blocat, desbloquejo, a veure si puc. Fantàstic. Molt bé. I restauro. No. Pat, si pots entre tu, si us plau, i fes tu un canvi, tornes a tancar.
Jo des d'aquí igualment el que vaig a fer és refresco, faig un refresh també, val? I si no, no passa res, us ho ensenyaré igualment amb un altre arxiu, eh? Cap problema. Val? Aleshores, des d'aquí, sí, som-hi, des d'aquí, no? Bé, no passa res. Jo des d'aquests arxius, fixeu-vos el que us deia, eh? Per mostrar-vos una Maite, mica que també és molt... Digue'm. acabo d'entrar i fer un canvi. Per Val. tant, A veure, ja fantàstic, podria. torno a refrescar, molt bé. Gràcies, Pat. Des d'aquí torno a entrar i farem l'historial de versions. Ostres, no m'acaba de... Potser és un tema de refresc meu, eh? Això sí que a vegades pot ser estar blocat d'alguna manera. Bé, no passa res, no passa res. A vegades poden passar aquestes cosetes, eh? Això és la cosa del directe, val? Hem treballat tots dos i potser jo he anat molt, molt ràpida també a poder desar tota la informació. Bé, el que deia, cap problema. Jo des d'aquí puc venir, per exemple, aquí tinc un arxiu que aquest també està compartit, correcte? Aleshores, des dels tres puntets, fixeu-vos, si accedeixo a historial de versions, aquí sí que em va dient, un moment que aparto la finestreta. Aleshores, des d'aquí em va dient doncs, la darrera modificació que ha anat fent cadascú de nosaltres. Fixeu-vos que en aquest arxiu que estic obrint tinc diferents versions. Llavors, jo aquí me'n vaig, anem a suposar, doncs vull restaurar la que es va fer el dia 21 de febrer, val? Que és la versió 5.0. Què és el que fa? Des dels tres puntets li diré restaurar i el sistema el que fa és m'afegeix una nova versió, val? És a dir, en cap cas elimina. Aleshores, des d'aquí, jo ara podria entrar amb aquesta versió i ja començar a treballar com si aquesta fos la darrera. Per tant, una mica, tots els canvis, quan treballem de manera col·laborativa en un arxiu, es van desant. I aleshores, el fet d'haver de desar com a versió 1, versió 2, versió 3, doncs una miqueta això desapareix en aquest cas, no? Perquè la idea doncs, és un accés i un treball molt més àgil amb el que serien els arxius modificats o compartits amb línia. Val? Molt bé, a partir d'aquí, què més d'alguna manera podríem veure? Pel que fa a la part aquesta de lo que és la gestió amb OneDrive, només comentar-vos que al treballar amb OneDrive estic en el meu espai, com deia, en el meu repositori on tinc tots els arxius. Ara bé, fixeu-vos, torno a la part superior i me'n vaig a lo que és l'espai de l'Office 365 i en un moment donat me'n puc anar a l'espai de Word o al d'Excel o al de PowerPoint. Què m'aporta això? Si me'n vaig a l'espai de Word, fixeu-vos què em dona de diferent. Doncs que aquí tinc un ventall de plantilles a partir de les quals doncs, puc començar a crear un arxiu. Val? Per exemple, aquesta és una de les opcions. I una altra de les opcions és que a la part inferior el que em permet és accedir de manera ràpida a el que són els arxius i fins i tot, si hi ha un dels arxius que m'interessa molt i que dic, ostres, vull crear com un accés directe, com una drecera amb aquell arxiu perquè estic uns dies treballant amb ell, sempre puc passar per sobre i fixeu-vos que tinc la icona per ancorar. Val? Quan jo faig, anem a suposar, amb aquest arxiu de Documento 1, doncs ancoraré. Val? Aleshores, on van a parar aquests arxius? A la pestanya Ancorats. I des d'aquí, fixeu-vos que ja el tinc. Per tant, és un accés directe. No he d'anar a buscar entre la voràgine de tots els arxius. A més, l'avantatge que té també de treballar així és que si me'n vaig al que seria a l'Office 365, a lo que és la pantalla principal, fixeu-vos que en aquí una cosa és les aplicacions que anem trobant i l'altra cosa seria la part inferior. Aquí tinc els darrers arxius amb els que he treballat i aquest que havíem ancorat també me'ls trobaré aquí. Veieu? Aleshores, aquí puc trobar-me els Word, els Excel, els PPTs, és a dir, tots aquells arxius que jo em posi com a dreceres, siguin del tipus que siguin. Val? Per tant, també és una manera ràpida i a compartits per mi, doncs, òbviament, també és una drecera amb aquells arxius que jo volia entrar. Val? Per desancorar, fàcil, eh? Me'n vaig a ancorar i al passar per sobre, clico en la xinxeta i pam, i automàticament em desapareix. Val? Per tant, també, que veieu una mica que des de qualsevol lloc la integració de totes les aplicacions és molt fàcil i des de qualsevol lloc pràcticament puc arribar a fer doncs, qualsevol d'aquestes accions. Dit això, anem ja una miqueta per la part final, eh? Si us en recordeu, els que vam poder estar ahir, val? A la sessió de Teams,
Torno una miqueta a la part de Teams, correcte? Des de Teams, vàrem treballar amb el que seria els arxius de manera col·laborativa, d'acord, amb els equips. Val? Si ens en recordem, i me'n vaig a equips, sí? Vàrem crear l'equip de CFG Formació, els canals recordem que eren una mica el símil, per posar un símil, com carpetes, on d'alguna manera s'emmagatzema què? Doncs totes les converses, els arxius que compartim, les sessions de videoconferència que s'agendin, etc. Val? I cadascuna d'elles doncs, té la seva, el seu historial. Aleshores, fixeu-vos que vàrem crear la carpeta general, el canal general, que és el que es genera per defecte, i el canal documentació. Bé, per què us faig esmena d'això? Perquè me'n vaig ara al que seria el meu OneDrive i fixeu-vos que tinc a la part esquerra les biblioteques compartides. Què són les biblioteques compartides? Són els equips de treball amb els quals jo estic o bé en formo part, ja sigui com a membre o com a propietària, d'acord? És a dir, com a administradora. Aleshores, fixeu-vos que els diferents equips als que pertanyo són els mateixos que jo tinc en el Teams. És a dir, per exemple, el de CFG Formació és el mateix que jo tinc aquí, que és el que estem treballant. Val? Per tant, cada vegada que es generi o que jo pertanyi en un dels equips, també de manera més o menys àgil, això a vegades tarda una miqueta, però també se'n posarà en el menú aquest a la part de les biblioteques compartides. Fixeu-vos, també, per què ho tinc en el OneDrive? Perquè de la mateixa manera que el OneDrive estem parlant de que és el meu repositori tan personal com aquell en el qual jo formo part en els equips, he de tenir una manera també àgil de poder gestionar els fitxers. Aleshores, si jo vinc a el que és el meu equip de CFG Formació, he fet clic a CFG Formació, fixeu-vos què hi tinc. Què m'apareix? M'està dient, ei, estàs en l'equip de CFG Formació, m'ho indica a la part superior, i tens dues carpetes, jo no les he creades. Cada vegada que jo genero des del Teams, torno a canviar, genero des del Teams un canal, fixeu-vos a general i a documentació, el sistema em genera una carpeta. Si us en recordeu també, dins del canal general, ahir hi vàrem crear, i vàrem treballar amb arxius. I el cas pràctic de la fira, fantàstic, a la que jo canvio i me'n vaig a Teams, fixeu-vos que si me'n vaig a fitxers, aquí també hi tenim l'arxiu, perquè realment el que està fent és visualitzant, perdó, que estic a documentació, a general. Val? Fixeu-vos la importància d'estar en un canal o altre, perquè veig una informació o una altra. Aleshores, dins del canal general, fixeu-vos que em mostra també el mateix arxiu. Aleshores, això què vol dir? Que tant des de Teams com des de OneDrive puc penjar informació en el canal del meu equip. Val? Recordeu que des de, ahir comentàvem que des d'aquí podia crear, val? Podia crear un Word, un arxiu qualsevol, o bé el podia carregar, és a dir, directament, a part de tots aquells arxius que jo pugui anar pujant des de l'espai de conversa. Val? Ara ho faré des del que seria el OneDrive. Fixeu-vos, he entrat a l'equip, estic a la carpeta documents, correcte, i dins del que seria general, que és en el canal general on ens trobem, jo des d'aquí podria carregar els arxius. Val? Per tant, jo li podria dir, doncs me'n vaig a carregar, vaig a obrir una de les carpetes, també puc arrossegar, com dèiem abans. Val? Aleshores, des d'aquí doncs, jo podria dir, doncs vinga, vull aquesta, perdó, aquesta aquí que estic fent, un segon que tinc la vostra, tinc la finestreta. Molt bé, oberta. Aquí li diré obre i fixeu-vos que m'està carregant el que és l'arxiu. I fixeu-vos, ja el tinc. Molt bé, per tant, jo què he fet ara? He pujat directament una documentació correcta en aquest canal. Molt bé, doncs jo si torno al que seria a l'espai de Teams i me'n vaig a fitxers, canal general i a fitxers, si tot ha anat bé, doncs aquí ha d'aparèixer, veieu, l'arxiu que acabo de pujar des del OneDrive. Amb això què vull dir? Doncs que d'alguna manera, el que comentàvem fa un moment, que totes les aplicacions estan connectades i ho estan per tal de facilitar-nos la tasca i que tant d'un lloc com des de l'altre jo pugui compartir aquesta informació i posar a l'abast del meu equip, si és que com estem parlant ara d'equips, doncs que sigui fàcil també el poder treballar de manera col·laborativa. Penseu que tot el que jo estic penjant aquí
està totalment compartit amb les persones que formen part del meu equip. Val? És a dir, si jo en aquest cas vull veure a qui ja forma part de l'equip, vindria en aquesta part dels tres puntets, li diria mostra l'equip, i aquí tindríem, doncs, jo com a propietària que vaig crear ahir el grup, i aquí els membres, doncs, si tot ha anat bé, tindríem a la Mariana i el Patricio, val? Que són les dues persones que d'alguna manera van posar ahir com a membres. Val? Per tant, ells dos i jo, en qualsevol dels canals que siguin públics dins d'aquest equip, doncs puc tenir accés a el que són els arxius i entre nosaltres doncs, treballar i treballar coeditant o treballant en línia, com vàrem veure ahir des del Teams. Val? Per tant, una manera fàcil, ràpida de poder treballar. Aleshores, això és una miqueta, fixeu-vos, torno enrere a documents, si jo a documentació no hi tenia cap arxiu, perquè és un canal que no hi vaig penjar res. Val? Doncs jo des d'aquí també podria crear-ne un de nou o carregar una carpeta sencera o un arxiu del que seria el repositori que jo vulgui. Val? I des d'aquí, doncs vinga, si vull obrir aquests dos, doncs vinga. Aleshores, me'ls pujarà. Fixeu-vos, estic a documents i documentació. Torno a Teams i des d'aquí, ara canviaré a documentació i me'n vaig a el que són la pestanya superior de fitxers. Val? I des d'aquí també visualitzaré els dos arxius. Val? Bé, que veieu una miqueta per anar acabant a la manera ràpida i fàcil de poder treballar des del que seria el OneDrive. Aleshores, el OneDrive, a part de tenir el meu repositori personal, on hem vist i hem treballat a les carpetes, coeditant, treballant en línia amb els diferents arxius, d'acord? També tinc la part dels meus equips. Tots aquells equips en els quals jo formi part, doncs, és un accés i una manera ràpida de poder accedir, de poder penjar informació, de poder visualitzar-la, val? I de poder entrar-hi. I amb això una mica, res més, vaig ja per acabar. D'aquí us volia comentar només una última cosa. En els meus arxius, val? Ahir parlàvem també des de l'entrant, el que és el portal, que podem treballar amb les diferents aplicacions tant o bé amb el que és la versió online o bé la versió escriptori. Aleshores, fixeu-vos que si torno a entrar en la carpeta que hem creat i en un d'aquests arxius, a la part dels tres puntets, correcte, des d'aquí estan, tinc l'opció superior que és obrir. Val? Que és la d'obrir. Aleshores, ell ja em demana, si jo faig clic directament, que és el que he fet fa un moment, doncs des d'aquí el que puc fer és moure directament en via online. Val? Ara, si m'interessés treballar-ho amb l'aplicació per escriptori, doncs aleshores ho obriria des de l'aplicació. Però no per res, sinó perquè a vegades doncs, des de l'aplicació de l'escriptori té algunes opcions que potser en la versió online no hi són. Però res més, a nivell operatiu, a nivell de treball, és exactament igual i no hi ha cap problema. Dit això, per tancar ja la meva part, comentàvem que aquest arxiu jo l'he compartit, correcte? Si algú de vosaltres diguéssiu, molt bé, jo he compartit un arxiu, com puc treure el que seria la compartició? Doncs des d'aquí tornaria a passar per sobre, fixeu-vos, tinc accés també des dels tres puntets. Però si passo per sobre la icona de compartir, des d'aquí també puc anar al que seria a la part superior, als tres punts d'aquí, i administrar accés. També tinc l'enllaç des dels tres punts, cap problema. Aleshores, fixeu-vos que en aquest cas doncs, tinc l'opció de deixar de compartir. Per tant, tan bon punt jo he compartit aquell arxiu, he fet la feina de coedició que m'interessava amb un company companya i ja no vull compartir-ho més perquè aquell arxiu doncs, ja el vull tancar, doncs li diria deixar de compartir, em demanarà i em dirà, escolta'm, estàs segur que vols deixar de compartir? Efectivament. I en el moment en què jo tancaré, val? I actualitzo, si tot ha anat bé, fixeu-vos que aquí a la dreta doncs ja em diu que l'arxiu és privat. Per tant, a partir d'ara, el PAD, ja també quan ell refresqui, automàticament doncs, deixarà de poder entrar en el meu arxiu compartit. Val? Molt bé, a partir d'aquí, per sortir ja els tres puntets, val? Sempre per anar navegant de manera àgil, tot i que veieu que va creant diferents pestanyes, si vull anar a lo que és a l'entorn general, o bé vaig a cadascuna de les aplicacions que m'interessa, o bé me'n vaig a l'Office 365. I des d'aquí doncs, torno a la pantalla d'inici. Molt bé, família! Són píndoles intenses. Espero que us serveixi una miqueta, doncs, com a mínim, si més no, per anar fent una mica de pinzellada de les cosetes que podem anar fent, que us hagi estat d'utilitat.
I res, ja cedeixo pas amb el Pat a veure si hi ha hagut alguna consulta doncs, que no s'hagi contestat. I gràcies a tots per la vostra atenció, per suposat, eh? Moltes gràcies, Maite. Pat, endavant, si vols. Bon dia, Maite. Bueno, jo crec que més o menys tots els dubtes s'han quedat resolts. Si no, algú ràpidament pot ara llançar la pregunta. Simplement refrescar o tenir dos temes clars. Un que ha preocupat molt al principi, el tema de la seguretat. És a dir, el OneDrive és segur, d'acord? O sigui, són els servidors, perquè ens entenguem, ras i curt de Microsoft, són segurs. Més segurs que l'ordinador que potser nosaltres puguem tenir, o amb tot el carinyo, potser més segurs que un servidor del CTT. Ara bé, si els que tenen mala fava, els hackers, entren a l'ordinador de la NASA o de la CIA, doncs el de Microsoft segur que si volen poden entrar, d'acord? Però que no patiu en aquest sentit per les carpetes compartides, la nostra informació, el que puguem tenir al OneDrive, perquè és totalment segur. Un altre tema que comentàvem era la similitud amb el Google Drive. Són molt similars, són dues marques que podríem dir, d'acord? El de Google és gratuït, el de Microsoft no. Ho deia, gratuït què vol dir? D'on treu la pasta el senyor de Google? Doncs del que nosaltres li posem allà dins. Per tant, és gratuït d'alguna manera. No em costa uns diners directes, sinó que costa altres coses que jo li estic regalant al senyor de Google. On estic connectat, a quina tenda entro, quin ús faig... Aquesta informació que venen per després fer aquests perfils i el màrqueting que ens arribi anuncis del que realment volem. I l'última cosa que li hem donat moltes voltes, el tema de compartir. Hem de deixar clar que el OneDrive és l'administrador de fitxers, el que ens permet gestionar, crear una carpeta, copiar, esborrar un fitxer. I Teams és una eina per treballar en equip. D'acord? Llavors, jo, com a independent individual, amb la Maite puc compartir un fitxer i aquest fitxer el compartiríem via OneDrive. Escolta, et comparteixo això en un moment donat. El més similar seria crear un chat que veiem al Team per enviar-li el fitxer de manera puntual. I l'altre és que jo treballi amb un equip de gent, amb un conjunt de gent, i jo el que vull és que tots a la vegada puguem estar treballant diferents tipus de fitxers, estructures, pressupostos... Llavors, l'habitual serà que crearem un equip de treball. I aquest equip de treball de persones, a nivell informàtic, ho es tradueix en un Teams, un equip, un projecte de Teams. Llavors, dins del Teams podrem compartir els fitxers. No? Però que és el mateix. Clar, l'avantatge, jo puc anar al OneDrive i compartir amb la Maite, amb el Jordi, amb la Mariana. O crear un equip dels tres i pujar el fitxer. El pujar-lo ja l'he compartit amb els tres. Al moment que afegeixi una persona a l'equip de treball, ja li entra el fitxer directament. Si ho hem de fer puntualment, hem d'anar a treure la Maite, afegir la Carol, que és la nova gestora del projecte, i haurem d'anar així. Llavors, sobretot, sigui com sigui que ho compartim, no patiu, quan està compartit, tots poden editar-ho, tots veiem els canvis que fa l'altre. Igual que un fitxer que pugui estar a la xarxa amb una unitat compartida. D'acord? I aquestes són les quatre coses, diguem-ne, que més havíeu preguntat. D'acord? Molt bé. Llavors, per la part meva, Maite i Perfecte. Jordi, us Doncs moltes deixo... gràcies, Pat. Moltes Moltes gràcies, gràcies. Maite, per la sessió d'avui. I moltes gràcies a tots per la vostra participació. He vist que el xat anava, bueno, a tope. Hem estat pràcticament les 100, 101 persones connectades doncs, tota la sessió. Ha estat molt interessant. Sobretot, doncs, us hem activat una enquesta, si ens podeu fer una petita valoració de la sessió d'avui i comentar-vos que continuarem la setmana vinent, dilluns a la mateixa hora. Tenim una nova píndola doncs, de Microsoft 365, enfocada una mica al treball, la interacció entre equips, on tocarem doncs, alguna aplicació també molt interessant, com és OneNote, com és Planner. Veurem una mica doncs, quin paper juguen aquestes aplicacions, sobretot a l'hora d'organitzar. No? Doncs, si heu de OneNote molt enfocat doncs, a crear un bloc de notes digital, notes de reunions, és una aplicació que sobretot va molt alineada en fomentar doncs, el paper zero. Per tant, una eina molt potent, ja la veureu. I per una altra banda, treballarem també una mica Planner, sobretot per poder organitzar els vostres equips de treball, tasques, projectes que tingueu en marxa i com totes aquestes eines s'integren dins a l'ecosistema Microsoft 365, que aquesta és una de les parts potents que ja ho heu anat veient aquests dies, no? Com tot es queda integrat, com tot és molt àgil de poder interactuar una aplicació amb l'altra, i això és el que anirem aprofundint.
Per tant, us espero a tots el proper dilluns a les 9:30. Continuarem amb una nova sessió i agrair-vos a tots doncs, la vostra atenció i la vostra participació. Per tant, donem, si us sembla, finalitzada la sessió. Molt bé. Moltes gràcies a tots. Ens veiem properament. Gràcies a tothom. Bon cap de setmana.